Per tant, el model, diguem-ne, espanyol, com a mínim, tal com està construït fins ara, ens és molt discriminatori. I, per tant, com a mínim, necessitem canviar-lo. I al País Valencià, en la societat valenciana, cada vegada hi ha una consciència més gran, independentment de sensibilitats polítiques. És a dir, cada vegada hi ha més gent, tant d'esquerres com de dreta com de centre, que està d'acord que els valencians patim una situació de discriminació lingüística, cultural, econòmica, en inversions, etc. I s'ha de canviar. I per a canviar això, evidentment, si disposem d'aliances, molt millor. Per tant, jo crec que ens interessa l'aliança amb Catalunya, que és una societat, a més, dinàmica, que és una societat econòmicament potent, que és un motor de l'economia de l'estat espanyol, que té una projecció i una connexió amb Europa important, i per tant jo crec que és un tema de que ens interessa aquesta aliança. És a dir, quina és la relació política que el País Valencià i Catalunya volen tindre entre ells? Quin tipus de relació? En el món actual, en el segle XXI, en l'Europa occidental, tenim la sort de que el model, diguem-ne, hegemònic és el democràtic. Per tant, qualsevol projecte polític ha de ser referendat, ha de comptar amb la majoria de la societat. Per tant, si hi ha d'haver algun tipus de relació política més o menys articulada entre el País Valencià i Catalunya, que poguem anomenar, diguem-ne, Països Catalans, això haurà de guanyar base social. La discriminació de l'Estat espanyol el que fa moltes vegades és justament empentar-nos a reforçar aquestes aliances. Els catalans estan molt ben vistos al País Valencià i cada vegada més, i cada vegada entre més sectors, com una societat dinàmica i com una societat emprenedora. També dependrà, deixa'm complementar-ho, amb com acabi el procés actual a Catalunya. És a dir, si a Catalunya siga amb la independència o amb un augment de l'autogovern, se guanya en benestar, se guanya en finançament, se guanya en drets socials, serà un model positiu per a eixir de la crisi. I si és així, evidentment, hi haurà cada vegada més sectors socials valencians que vinguin cap a Catalunya. Evidentment, és un conflicte que existeix des de fa molt temps, provocat des del poder per la intromissió del catalanisme, sobretot en una primera part, en un primer procés, a través de la universitat. Este conflicte va ser molt ben, diguem, treballat o planificat des del catalanisme, en la idea de que el primer procés hauria de ser aterrissar en la universitat, tenint en compte que la universitat era, ficau entre cometes, la fàbrica de tots els professionals posteriors. Professors, periodistes, artistes, cantants, etc. I és una manera d'estendre el catalanisme a tots els estrats socials. Evidentment, el poble valencià es va sentir immediatament colpejat per aquesta invasió que li resultava totalment estranya i reaccionar a mitjan dels anys 70 en una força en aquella època molt gran. El valencianisme tingué ahí una infraestructura que es va crear immediatament a partir d'ahir, que va ser realment interessant i va provocar que apareguessin entitats culturals, societats, inclús partits polítics, que varen abanderar en aquest moment la reivindicació valencianista. El que passa és que, bueno, la història és un poc dura per a molts que han viscut aquest procés, perquè ha ocupat una gran part de la seva vida i ha sigut molt frustrant per a molta gent. Mos odiem cordialment, diguem. Bueno, ells mos valen un montó, però nosaltres no volem saber res d'ells perquè hem estat constantment menyspreats per un poble que, la veritat sigui dita, des del segle XIX, finals del XIX, econòmicament és superior al poble valencià, i ells han aprofitat aquesta força. Clar, aquesta contínua pressió
de pretensió d'absorbir la cultura, la llengua i el territori valencià a través de, dels països catalans, com denominen ells, provoca necessàriament un rebuig. Per tant, és normal que quan rasques un poquet a qualsevol nivell, el valencià respon negativament front a un català, front a un catalanisme que te volen impondre. Clar, això ja és simptomàtic de que ahir passa algo, evidentment, vull dir, passa algo en quin sentit? En el sentit de que el valencià no se sent català ni baix ningú concepte. I això és la consciència col·lectiva la que diguem, s'està reflexant a través d'aquesta reacció del poble valencià. Quan parlo en aquest sentit, em referís al valencià de peu, al valencià comú, al ciutadà, normal i corrent, no, evidentment, als valencians que en aquest moment estan en la universitat o que estan ocupant determinats llocs de l'administració, que senten o tenen una percepció totalment diferent i molt, molt lluny de lo que és la realitat del poble valencià. El poble valencià no vol sucumbir a una supeditació perquè se sent realment posseïdor d'una identitat que potser no sap com explicar-la o no sap d'on ve o què és el que hi ha darrere d'aquesta identitat exactament. Perquè, em fa gràcia moltes vegades, perquè ser valencià no està vinculat necessàriament a ser del com és? El València Club de Futbol o pertanyer a una falla. No, hi ha molta gent que diu sí, el meu fill és molt valencià, és del València. Vale, no, evidentment això no és ser valencià. Ser valencià és molt més que estar en una falla i és molt més que formar part de l'equip de futbol o ser seguidor de l'equip de futbol. Però a lo que em referís que és que llevat d'aixes superficialitats, com poden ser un equip de futbol o una falla, entre cometes, val? N'hi ha, en el fons, sempre un sentiment que apareix a florir en només rasques un poquet. Anem a veure. Eixe conflicte, que afortunadament ara no té la virulència que potser va tenir en el passat, és un conflicte que ha sigut incentivat d'una forma molt perversa en contra dels interessos valencians. L'anticatalanisme ha sigut un mal negoci. La prova és que ens ha portat a tenir un nivell de renda molt baix. És evident que catalans i valencians són pobles diferents des del mateix moment que neix la consciència valenciana a través de les institucions i les Corts juguem una part, des que Jaume I fa un regne de València, però que compartim elements de llengua, compartim llengua, cultura, són pobles mediterranis, són veïns. I per tant jo considero que aquest conflicte ha estat instrumentalitzat i potenciat per persones que volien, i grups i ideologies que volien dividir i enfrontar els valencians, perquè un poble enfrontat i dividit és un poble fàcilment manipulable. Per tant, són pobles diferents, són pobles europeus, són pobles mediterranis, són pobles però que compartim moltes qüestions. I algú ha volgut que entre catalans i valencians ens separarem. I quina és la seva opinió sobre l'anomenada Batalla de València? Pues que va ser en un context històric molt determinat, que té el seu origen, això està molt estudiat, quan l'any 79 les forces del règim antic, de la dictadura, van veure la possibilitat d'evitar una victòria de les forces progressistes o d'esquerres o valencianistes en l'Ajuntament de València, necessitaven un element per a distorsionar aquesta majoria. I aquest element va ser el que es va denominar en el seu dia el blaverisme. Entonces, tot això es va potenciar d'una manera d'una forma molt evident per sectors molt connectats en els poders del règim passat. No? I això jo crec que ahir va ser perjudicial per a tots perquè el que va evidenciar és una divisió del poble valencià. Se va incentivar una gran divisió del poble valencià que al remat ha sigut nefast
era la nostra identitat com a valencians i com a poble. Afortunadament, aquest debat ja no és així. El poble valencià s'ha transformat molt. També el poble valencià que va descriure Joan Fuster en l'any 64, ha canviat moltíssim. I en aquests moments tenim una nova situació, unes noves preocupacions, unes noves visions, però considero que allò va ser una cosa, un episodi molt negatiu que ens va perjudicar com a valencians, instigat per centres de poder que el que volien primer, enfrontament valencià-català i segon enfrontament entre els propis valencians per acabar manipulant-los com ha passat en els últims anys. Nosaltres hem de tindre bones relacions en tot el món. Nosaltres hem de tindre aliats i treballar principalment en els nostres veïns. Catalunya és una comunitat veïna, Aragó és una comunitat veïna, acabem de fer un conveni en Aragó per al tema d'intercanvi sanitari. Castilla-La Mancha és una comunitat veïna i Múrcia és una comunitat veïna. Ens hem de portar bé en tot el món. Màxim en Catalunya, que és el nostre primer principal importador, i nosaltres som el principal exportador. I màxim quan tenim uns elements en comú, com són, a banda de llengua i alguns elements de cultura, un element estratègic que ens pot assegurar el futur o no, com és el corredor mediterrani. Catalunya ja té pràcticament aquesta connexió mediterrània cap a Europa, nosaltres no. Per tant, el seu port és més competitiu, més que el nostre. Necessitem aliats. Per tant, el que dic és que des de la nostra autonomia, des de la nostra sobirania, del que representem nosaltres, el que hem de ser és tindre molt bones relacions en tot el món i compartir visions estratègiques, sobretot en els nostres veïns. Perquè és clar que el que ens ha perjudicat a nosaltres i a Catalunya és una visió centralista, uniformista de l'Estat que ens ha tractat pràcticament com si fóssim una colònia. I com definiria l'actual situació entre ambdues comunitats autònomes? Doncs jo crec que esperançada. Una situació en què nosaltres estem fent un camí en aquest any i mig, Catalunya està fent un altre camí, i són temps de canvi, són temps d'una certa inestabilitat, però jo crec que en aquests moments s'han obert possibilitats de cooperació i de relació i de diàleg que per desgràcia en els últims 20 anys no les havien tingudes. I en aquest sentit jo crec que és una situació novedosa, positiva, però condicionada per tant per tots els elements que tenim damunt la taula. I en aquest sentit nosaltres com a valencians i el nostre govern sí que ha fet ja alguna reunió, moltes reunions, per a marcar agenda política compartida com és el tema del corredor mediterrani, a la qual cosa alguns es van tildar com a enemics o traïdors. No ho entenc. No entenc aquesta posició tan extremista quan el que volem és cooperar amb totes les comunitats autònomes en defensa dels interessos valencians. Quina és la seva opinió sobre el projecte dels Països Catalans? Per què creu que genera tant de rebuig a alguns sectors de la societat valenciana? Perquè no està en el nostre ADN. Jo no m'he manifestat mai partidari d'aquest projecte. Jo crec que nosaltres hem de cooperar. La denominació per si ja no crec que és desencertada, perquè nosaltres no som un país català. Nosaltres som un país valencià, en tot cas. I en aquest moment, oficialment, una comunitat autònoma valenciana. Però és evident que més enllà de la denominació, hem de buscar fórmules que ens permetisquen poder cooperar dins de la Unió Europea en aquelles qüestions que siguin estratègiques per a nosaltres. A nivell de llengua, a nivell de cultura, a nivell d'infraestructures, a nivell de model econòmic, de visió del món, de la vida. Perquè si no, el valencià no té assegurat el seu futur. Hem de fer aquests lligams més factibles, cooperar. Jo us anuncio que només tinguem la nostra ràdio i televisió valenciana, el primer que farem serà fer la reciprocitat de l'intercanvi d'emissions, intercanvi d'experiències, intercanvi i cooperació en l'àmbit de l'audiovisual. És que si no, en aquest món global, la nostra identitat es veurà mermada. I és bo estar en un món sent tu mateixa, sent autèntic, en la teva identitat, i la nostra identitat valenciana és una identitat molt positiva. Som un poble molt autèntic en aquest sentit, tenim una visió de la vida i una visió de les coses molt clara. Per exemple, som un poble molt treballador, molt innovador, molt fenici, però al mateix temps som un poble que sabem viure bé i ens agrada la vida i ens agrada la festa, i per això som el poble més ben organitzat del món per a
per a la festa. I com que no tenim la festa sense la música, doncs tenim 500 o 600 músiques. És a dir, aquesta forma d'entendre i de viure el món ha d'estar ahí. Però, jo sempre he dit des de la nostra identitat. Per tant, el concepte Països Catalans jo, és un concepte que no he compartit mai perquè crec que ens allunya de la veritable cooperació més que ens apropa. Sí, n'hi ha dos conflictes. Sí. Uno, per dir que no va a planta, que està en origen, el rei Borbó, i este conflicte últim, per Joan Fuster i per alguns coses més, com Jordi Mucho, que és com a dir moltíssim diners de la Catedral Catalana, per a crear primer catedràtics i professors d'universitat que les tesis catalanistes es començaven a ser oficials i anat a cavalls als instituts, als alumnes, i bueno, pues ara tenim un problema greu. I qual és la seva opinió dels anomenats Països Catalans? Bueno, pues que no és una... no existís. No existís. Però ja t'he dit, o sea, és que València, el Regne de València ha sigut un territori històric i és una nació... Tu mires la definició de nació en la RAE, un qualsevol diccionari espanyol o francès o anglès, i València és una nació. I l'Institut d'Autonomia diu que som una nació. És una nacionalitat històrica. Entonces, els Països Catalans no existissin i València no és un país català. Bueno, des del meu punt de vista no n'hi ha un conflicte que hagi sortit perquè sí. I crec que sí que existeix un conflicte, com a mínim un conflicte a nivell polític i atiat per certs sectors ideològics, sobretot del País Valencià, però també en Catalunya i de la resta de l'Estat, que intenten que les relacions que serien normals entre dos territoris, la mateixa llengua, cultura i interessos econòmics, se ficaran d'acord i tracten d'evitar això. Jo crec que sense conflicte no estaríem com estem. Potser tindríem ja fins i tot el corredor mediterrani i altres tipus de relacions. Hem fet front comú amb Catalunya. Jo crec que hi ha un conflicte polític i artificial i ha tirat sobretot des de la dreta més espanyolista. I aleshores, els sectors que han creat el conflicte estan situats a València o són més part de l'Estat per evitar les relacions mútues? Jo crec que ara mateix els que estan en el País Valencià perquè des d'ací és des d'on fan el mal, diguem, però en un principi això està tirat per l'Estat espanyol. Jo crec que és molt clar en la transició mateixa, quan des de la UCD i des de l'Aliança Popular, doncs, i fins i tot d'alguns sectors del PSOE, com pot ser el senyor Alfonso Guerra, quan intentem aprovar l'Estatut, doncs atien eixe odi anticatalanista per a dividir els valencians. I en el moment que els valencians estem dividits entre catalanistes i blavers, doncs no n'hi ha manera d'unificar-nos i no n'hi ha manera de tindre un projecte comú. Ara tenim l'enemic dins de casa, però des de l'Estat espanyol continua atiant-se, com podem veure tots els dies, parlant de la llengua o parlant d'altres temes, com si quan nosaltres, els valencians, ens contraposem als catalans, no estem mirant que Madrid continua xuclant de la mamella. Ja parlant de política, el País Valencià hauria d'aproximar-se més a Catalunya políticament, amb mesures que augmenten les relacions entre ambdues comunitats? Jo crec que és lo natural, és a dir, no forçaria la màquina, no crec que ara mateix el País Valencià o la política valenciana hagi de dir anem a tallar totes les relacions amb qualsevol altre i anem a mirar només cap a Catalunya. El problema és que és allò natural. Qui compra més productes? Qui és el nostre contribuïdor? Catalunya. A qui li comprem pràcticament més nosaltres que a cap lloc? A Catalunya. On hi ha 20.000 valencians treballant? En Catalunya. Les relacions són bàsiques. Jo crec que el que hem de fer és deixar de ficar-li l'esquena, que és el que s'ha fet fins ara. En el moment que no li fiquem l'esquena i que mirem per el nostre interès com a valencians, ens trobarem que allò natural és parlar amb els nostres veïns que tenim més a prop, no complicar-nos la vida donant-los l'esquena. I actualment com és la relació que mantinguem amb ells? Jo crec que per part dels dos, i això Catalunya té moltíssima culpa, som una mica presoners de la dialèctica que va donar el blaverisme, o la dialèctica aquesta de que Catalunya ens vol colonitzar. Primer que res, cal recordar que el concepte de Països Catalans és valencià, se l'inventa un valencià, és a dir, per tant, tampoc estem parlant d'una colonització
per part de Catalunya. Per una banda, Catalunya no vol apropar-se massa al País Valencià per eixa temor que deia ara de que venen els colonitzadors o volen vindre així i que la societat valenciana jo crec que ja ho té superat, i per l'altra banda crec que el govern actual, el govern del Botànic, haguera pogut fer accions més valentes de cara a trencar tota esta, no ho sé, este conflicte artificial. No està fent tot allò que cal. Crec que s'ha normalitzat, de fet el president Puigdemont va estar així de visita fa poc amb el president Puig, i Puig també ha anat al Principat, però crec que se podrien fer moltes coses. Podríem ja estar veient TV3, podríem, no ho sé, veure que la relació ha de ser normal i fluida. Crec que som, insistixo, hereus de massa anys de polítiques anticatalanistes del Partit Popular, i que ara està costant massa resituar el carro cap on toca. Crec que allò que més pot beneficiar als valencians i les valencianes, quan dic beneficiar vull dir de viure millor, perquè al final quan parlem de política parlem de viure millor, allò que pot fer que continuem tenint, que no tinguem aquest dèficit fiscal i que per tant allò que produïm ho tinguem nosaltres i per tant no haguem de pagar autopistes i per tant tinguem hospitals com toca i tinguem escoles com toca. Per a fer això, des del meu punt de vista, els valencians hem de constituir com un estat independent. Al costat de Catalunya, al costat d'Espanya, al costat de qui tinguem al costat, però independent. Que després considerem, com és el meu punt de vista, que les relacions amb Catalunya han de ser, i amb les Illes Balears, més fluides que amb la resta, amb algun tipus d'acord, etc. Això és un altre tema. Però si Catalunya s'independitza, i si no també, jo crec que els valencians hem de deixar de mirar o al nord o a ponent, centrar-nos en com a territori que vol que allò seu siga respectat, i després, òbviament, amb aquells territoris que tenim una relació històrica, econòmica, lingüística, doncs tindrem millors relacions, clar. Jo no crec que en els països catalans com a que hagin de ser un país unificat, i això que s'ha dit moltes vegades, no tots un i la capital Barcelona. Jo crec que això està superat. Jo crec que els valencians, des de que el rei en Jaume jura els furs en 1236, tenim ja una... ja existim com a poble, i per tant aquesta llei és la que ens converteix com a poble, però sí que crec que els, de fet Països és plural per alguna cosa, sí que crec que els tres territoris, i també ens deixem la Catalunya del Nord o la França de Ponent, però com a mínim els tres territoris tenen i han de tindre molt bona relació, perquè compartim llengua i al final una llengua o té un mercat gran o desapareix, compartim vincles econòmics i al final fa falta tindre relacions econòmiques en una societat globalitzada com la que tenim avui en dia, i per tant crec que els països catalans han d'existir, insisteixo, no com a cosa unificada, sinó com allò que vulguem els valencians, els de les illes i els catalans, com una confederació, com una Commonwealth, com el que siga, però que hem de tindre molt bona relació. La veritat és que l'independentisme ha fet, a nivell de País Valencià, ha fet un viratge des dels últims anys, perquè si revisem doncs l'hemeroteca o els llibres escrits des del mateix Fuster doncs, fins als 80 o els 90, sí que parlem dels països catalans com a... l'independentisme parla dels països catalans com a un tot idèntic, i pensàvem que l'independentisme s'aconseguiria al mateix temps a tots els països catalans i segurament per la via armada en aquella època. Això, per sort, ha canviat. Ningú parla ja de la via armada, això en Europa ja no té cap sentit, ja ni tan sols en Euskadi o en Irlanda del Nord, que era una cosa que estava més enrailada. Nosaltres vam fer una conferència de país a nivell d'Esquerra Republicana en Algemesí l'any 2013, on vam fer eixe viratge dient que allò que volíem, aquell primer pas el que aspirava Esquerra Republicana del País Valencià, era a la independència del País Valencià com a tal. I això és un canvi, no pot parecer que no, però és un canvi molt important sobre el corpus teòric, sobre el que havíem treballat des de Fuster, passant per Bruguera, passant per Guia, etc., fins a l'actualitat. Com està ara mateix? Jo crec que eixe viratge és positiu, jo crec que eixe viratge també s'espolsa una mica, això que parlàvem abans del conflicte catalanista, es pot espolsar una mica. Tu el que vols és unir-te a Catalunya. Mira, jo el que vull és que els valencians decidim nosaltres què volem ser i després ja decidirem en quins unim o ens deixem d'unir. I això aparta una mica també eixe fantasma. A nivell social, és obvi que l'independentisme valencià ara mateix no és una força majoritària, és molt minoritària. Tanmateix, però, mai havia tingut tants regidors en ajuntaments com tenim ara.
Ara Esquerra Republicana té una vintena de regidors a nivell de tot el País Valencià, que no són molts, però són el doble que teníem fa l'anterior legislatura. La CUP també té algun, ara no tinc el nombre, i em consta que n'hi ha regidors i regidores d'altres partits que són independentistes. Fins i tot m'atreviria a dir que n'hi ha algun diputat de les Corts Valencianes que és independentista, encara que tal volta vaig un paraigua de molt de dissimulo, no? Però crec que l'independentisme té camp per a córrer al País Valencià, perquè el que estem veient ara, que tenim un nou govern que com a mínim no és un govern capcot com el que era el del Partit Popular, que només deia que sí a Madrid, ara veiem com el president Puig com a mínim sí que demana un finançament just, com critiquem que les infraestructures no arriben, i allà la veu està un poc més alçada, i això va passar en Catalunya fa 15 anys pràcticament ningú parlava d'independència, com a mínim no en aquests nivells, però sí que començaven a dir no rebem allò que és just, ens estan maltractant, per tant jo crec que Espanya té un problema, que és que ens ha maltractat durant molts anys als valencians, i que la conclusió lògica és hem intentat canviar Espanya moltes vegades, ho han intentat els bascos fins i tot, ho han intentat els catalans fins i tot i no se n'han sortit. Per què nosaltres ens en sortirem? Pues molta gent pot prendre la decisió de dir, mira, tranquil·lament, pacíficament, com a bons valencians, anem a decidir què volem fer i a lo millor allò que necessitem és governar-nos nosaltres mateixos. Per tant, crec que té camp per a córrer. Per tant, sí que n'hi ha una massa social que creu que Espanya ha de ser una, que això de l'independentisme no té sentit i que doncs, alguns fins i tot que com Franco se vivia millor, que no estic ficant-nos a tots al mateix pot, ni molt menys, però n'hi ha altra gent que ho veu completament normal, i jo crec que n'hi ha més gent a nivell del País Valencià del que ens pensem que senzillament dirà, està vostè a favor o en contra de la independència de Catalunya? Pues mira, que jo estic a favor que voten i que decidisquen allò que vulguin. A mi què més me dona? Per què li he de dir jo al veí si s'ha de quedar a viure així o no? O si algú s'està divorciant de la parella, per què li he de dir jo no te pots divorciar, està prohibit? No? Escolta'm, doncs cada un que faci allò que considere. No crec que n'hi haga més o menys repulsa que en altres territoris de l'Estat o que en la mateixa Catalunya, que també és cert que tant el Partit Popular com Ciudadanos estan molt tancats fins i tot a l'hora de permetre ixe referèndum, que l'únic que és un referèndum que deixaria votar també a la gent que diu que no, eh? Vull dir, no és un referèndum només per a votar els del sí, és un referèndum per a tothom i per tant estem parlant de democràcia.